Natsara de Tabal, Dolçaina, Camp d'Estil, Sac de Gemecs, Tarota, de Paterna. Aneu, per favor, aneu agarrant lloc, aneu agarrant cadira i lloc per a dinar. Dins d'un momentet començarà l'actuació de Camp d'Estil, que és abans de dinar, i després passarem ja al dinar, al dinarot, que ens estan preparant així al costat, i després del dinar ja farem les següents actuacions musicals de Dolçaina i més sorpreses que tenim preparades. Volem donar especialment les gràcies als nostres músics que han vingut a posta a tocar amb nosaltres Camp d'Estil. Pepe, Rafa, Vicent, Adrià i Pablo. Moltes gràcies. Fins i tot venen a tocar i hi ha alguns que ni se queden a la paella, solament a tocar. No com la meitat de vosaltres que heu vingut per la paella. No me pegues, Xavi! No me pegues, Xavi! Ahí hi havia gent, ahí. Ahí està Raquel. amarrar-la, tia. Orgulloses cal que per tanta motivació. Ens convida
¿Es Huescas? ¿El qué? La birra. No, no. Pero ¿saben por qué? Porque estos chicos están fent la melodía de Lluís II, que sentir-la no plore per el Esta melodía és Lluís II de Paterna. La van fer els músics del Pollastre, van tocar per el Una possible dir la nota que no melodía. Vaya.
Lluitadora exemplar. Nosaltres no Per favor, un fortíssim aplaudiment per a Maria Àngel, perquè sempre que li demanem versaes, ahí la tenim, i una versa per a sol, una versa per l'altre, per favor. Xavi, aneu passant tovallons cap allà, per favor. Si vols, els poses tu. No, passa el montonet i que vaig anar. Cariño, lo que se hace y se hace bien. No, pero cuando acabe yo, bueno, Que no te va a tocar, hombre. No, te pases el paquete, no estamos corriendo. ¡Qué música, guapo! ¡Viva la manera! ¡Viva la manera que nos parió! Eres más guapo que el sol.
Moltíssimes gràcies a la colla Gatzara perquè enguany ha fet participar a la gent de l'escola en organitzar això i jo crec que han fet uns equips molt guais i s'han repartit la faena entre tots i jo crec que això va eixir de meravella. Moltes gràcies. Ara, sí. Moltes gràcies a tots les cantaores de cant d'estil, a les cantaors, però primer les importants. I sabeu que en setembre vos esperem tots per apuntar-vos a cant d'estil. Estarem encantats de que vingueu a aprendre a cantar amb Teresa, i Miguel Ferreres, el gaiter de Morella i Willy, el seu magnífic cabalete. Ens interpretaran dos peces. La primera peça, una murga navarra, i la segona. Y la segona, la salve rociera. Para ti que te gusta,
puede evitar, ¿no? Al tío una vez. interpretar, porque la música se interpreta, Loreto, las sevillanas Will. de Morella i a Willy i la seva espècie que s'ha tocat. Us heu fixat que la dolçaina, la gaita amb la que han interpretat les nostres peces és la gaita tradicional morellana, la gaita llarga, no la gaita en fa, la dolçaina en fa, no com la que tenim nosaltres. És una de les joies musicals que encara se conserven en bona part del nostre territori. I bé, ara anem a donar
pas al nostre segons convidats, a la colla de dolçainers i tabaleters del Camp de Túria, de Benaguasil, que han vingut a interpretar-nos diverses peces. És gent molt tímida, per això ha vingut a Roig. I us presenteu vosaltres les peces que heu après. Molt bona frase. M'han dit que no llance cacauetxa ningú. La Rocheta. Molt bé. Així, colla de dolçainers i tabaleters del Camp del Túria! No s'escolta! Molt bé. Maneta Roig Túria. Anem a tocar el primer que tot, Túria. un pas doble. Era l'altra possibilitat. Si hi ha una gent este Vicentico, váyalo. Pas doble. Amadeu el dolçainer. Mira. Per favor, els paparazzis els agrairia que després es donarem un número de telèfon que la moda no els creu que estigui així. Per a que me graveu. Castell d'Ocaibe. Castell d'Ocaibe. No ha mirat en internet jo. És de Pedreguer. De Pedreguer. Una torre mitxia. Anem a tocar-la i veurem que bé que queda.
Así, la cosa està un poc repartida, no? Són del camp de Túria, perquè som de Llíria, jo estic així amb Via Marchant, sí, de Liana, etcètera. Però la base de la colla és Benaguasil, que l'Ateneu Musical de Benaguasil. Perquè vos feu una idea, de lo que és Benaguasil, és que heu estirat allà al costat de Vicent i t'ha fet una idea. Que han mirat al costat i t'ha fet una idea, però perquè vos feu la canya, això, de veres. Perquè vos feu una idea, O sigui, no lo dic mentida. Perquè vos feu una idea com és el poble de Benaguasil, una que perdin canyes. Això no s'ha vist mai en la vida. Però l'altra és que quan puixaca hi ha la lluna i diguen, en Houston tenemos un problema. Però el problema és quin era, que se xireixin i diguen, així n'hi ha uno de Benaguasil plantant cebes. Imagineu-se Benaguasil. Visca Benaguasil! Visca Benaguasil! I tot el camp del Túria! Xavier Richard.
Bé, hem de dir que en l'escola de la família de Dolçaina, que són tan pròxims a nosaltres, van començar des de fa un parell d'anys i hi ha entre 8 i 10 alumnes. El que passa que avui han fallat moltíssims i al final estem en una representació. Les xiques de la Tarota, encara falta una, Maite també. Cosa curiosa, els xics, la majoria toquem sax, que és l'instrument curtet, i les xiques, la Tarota, que és l'instrument llarg, coincidències. La diversitat sexual. Avui celebrem. Bé, anem a fer 3 peces. Hem fet la primera, que és una jota, la jota de Vinaròs. Ara farem un tema que es diu El Caragol, de Callosa d'en Sarrià, dels dolçainers del Boronat de Callosa, del seu repertori, que és un pas doble, i es diu El Caragol. Si voleu ballar, doncs ho agraïm. I si no, doncs fem el que vulgueu. Només veure, que no siga nostra. Bé, ja acabem, no ho fem més. Però demane un aplaudiment a aquests tarotistes i, evidentment, a Marta, la gran percussionista de Almenara i dolçainera, no lo sé, la tinc alumna de dolçainera. I Joan Mora, la de... Farem l'última, una altra xota, vinga, farem una xota de Benigati, vinga.
fets amb els diversos nivells de l'escola, però primer, abans de començar amb les actuacions dels diversos nivells, començant per primer nivell, segon i després tercer, anem a fer una mena d'intermezzo, de preludi, i anem a cantar una cançó que també ens ha acompanyat este any acadèmic, de manera indirecta a la nostra escola Gatzara, i normalment se sol cantar les cançons per a presentar-les al públic, per a presentar-les al món, però esta volta va ser just al contrari. Esta és l'última volta que afortunadament anem a cantar esta cançó. I així que per primera i última volta en directe, perquè mai s'ha cantat en directe esta cançó, anem a cantar Oh Rita per a tots vosaltres. Amparito, Amparito. Podeu ballar-la i sobretot disfrutar-la molt perquè esperem que no se repetisca. Vestida de rotxeta, mous el teu Louis Vuitton, privatises València per bona comissió. Oh, Rita,
Ay, qué bien, aire, aire. Oye, ahora ella te la ha dicho si se lleva la mujer, le ha dicho. Hombre,
No, vale. Es que el golf es claro. N'hi ha que picar després de veure perquè te lo trobo. Anem a fer la dansa dels 7 vels. Tots estaven pendents de parar taules i de la infraestructura i al final les partitures s'han quedat en casa. Només tenim una, a tots. La dansa dels 7 vels, val? La segona és la dansa dels 7 vels. De les 3 que anem a fer, val? Poseu-la al mig, que només que tenim una. N'hi ha una altra. N'hi ha dos. La dansa del xat de muro.
I l'última que farem, la veritat és que no. Estàvem fent el curs i el penúltim dia vam fer l'audició, alumne per alumne, que cadascú triava el que volia. Va estar molt bé, perquè el públic es feia amb la resta d'alumnes, sense cap compromís, perquè som una gran família de bon rotllo. I lo de l'audició va estar molt bé, perquè no és això d'estar en un escenari davant d'un públic que no coneixes i tal. Estàvem en família, però cadascú es tenia que preparar un tema, no? I havíem oblidat una miqueta lo de preparar, de cara al fi del curs, alguns temes. I l'últim dia vam preparar estos temes, recuperant-los un poquet. Entonces hem fet estos dos i l'últim, el tercer, és Mr. Lou, que és un tema tradicional de Grècia, del rotllo Rembeki, que jo li vaig fer una adaptació a tipus Marchamola, i en seguida el reconeixereu, perquè vaig ser en la Pulp Fiction, la música aquella que sigui, pues és un tema tradicional de Grècia. Mr. Lou. És una noia de Chipre que li canten des de Creta. No, des d'Atenes.
estaba pensando, bueno, me digo con mi tía, y a la prueba, a la fiesta y todo. Y digo, claro, estaba tanto, de menos. Digo, pues ahora cuando venga podemos ir a la piscina, y a la playa, a la ópera, y todo, y todo menos previsto, mucho menos. Y claro, y podemos ir a hacer tantas cosas con tanta gente tan bonita que por aquí, y cuando estamos todos tan contentos. ¿Qué? Se me ha caído. ¿Que no vienes? Ay, todo bien. Pero me habías prometido. Aquí. No me enfado. No me enfado. ¿Dónde vas ahora? ¡A Nueva York! Y luego a Concord. No me enfado. Muy bien. Te queremos mucho, cariño. Hasta luego, adiós. Sinvergüenza, mentiroso. Otra vez se perderá vuestra fiesta de cumpleaños. Me da igual. Ya está. Porque yo tengo a mis cachorritos que son mi vida y ellos son los que siempre están conmigo. Y mami os quiere por mami y por papi. ¡Ay, mi vida, mis cachorritos! Quietecitos, ¿eh? Y ahora a pasear.
¡Papá! Che, qué moño. Me fío de vosotros, pero es que me gusta. Muy bien. Això avisem. I si da mal, perquè no està assajant ni res, però bueno, és igual, no? Acabe conforme acabe, aplaudiu al final. Com tenia més il·lusió, vaig a provar.